I hola, bon dia. Pinta bastant negra, la cosa, però quan dic bastant és molt. Banda i banda de la muralla està quasi de la pitjor manera possible. A una banda es juga a béisbol i a l'altra a futbol, perquè hi ha l'orangutitan que fa de pitxi, saps? I tira pedres nano que semblen míssils, i a l'altra banda el tità colossal ha fet un xut que ha xutat l'Eren, que ha anat a parar just a sobre la muralla. M'han fet gràcia els insults que li han dit al tità colossal. O sigui, l'ataquen i l'han de distreure, vale? I no sé qui diu gegant rei dels pervertits, així, del no res. Aviam si li ferim els sentiments, saps? Perquè no podem fer altra cosa. I a l'altra banda, en Levi li pregunta a l'Erwin: com està l'altre costat? Què tal? I l'Erwin: terrible. Directament. No és allò de que intentes pintar-ho bé per donar ànims al personal, no. Terrible. Ara, jo crec que el pitjor costat és el costat d'en Levi i l'Erwin, perquè, o sigui, només queden els novatos i l'Erwin els ha convençut per atacar així tots de cop cap a l'orangutitan per distreure'l i que en Levi l'ataqui així d'amagat, no? O sigui, es sacrifiquen perquè en Levi el pugui matar. Em posa molt nerviós el pentinat d'aquell novato, no sé com es diu, però, nano, què és aquest pentinat? No l'entenc. Deu ser una nova moda que no m'ha arribat encara. Però la xerrada que els hi fa l'Erwin per convèncer-los té molt de mèrit, jo seria incapaç. Diu que els vius són els que donen valor a les vides dels companys que s'han mort i que els estan mirant en aquell moment, saps? I això, l'episodi s'acaba aquí, en què sembla que l'Erwin ja està acabat, perquè es veu com l'orangutitan fa el seu llançament i sembla que els embestirà tots. Esperem que en Levi pugui fer alguna cosa, i per l'altra banda l'Armin està sense idees. Ho veig molt negre tot, honestament. És que no ho sé, estic pensant en alguna cosa que ens pugui donar esperança, però no. I a més, en Reiner ja s'ha aixecat, o sigui que... no sé. Jo crec que és moment de començar a creure en Déu, sí, i de resar una mica, aviam si hi ha algun miracle, perquè no hi ha altra opció, La bona notícia és que la temporada té 5 o 6 capítols més i, per tant, jo m'agafo amb això, saps? De que alguna passarà que s'allargarà, no s'acabarà així de cop. Ara he estat rumiant una mica i de les poques coses que se m'acudeixen és l'Eren pot ser egoista i escapar-se corrent per sobre les muralles. Tothom està als seus bàndols i s'escapa. Ara, és una mica lleig. Podria intentar rescatar algú, però no... Són molt altes les muralles, saps? L'altra opció és que comenci a controlar els titans. Segurament encara no és conscient de com es fa, però ho ha fet un cop. Per què no dos, saps? Vull dir... És que si no entenc com pot seguir l'anime, m'entens? És així de crític el moment on estem. Que també et diré, en Levi té una xeringa per convertir-se en tità. Hi hauria possibilitat de que es punxés al costat de l'orangutitan i matés l'orangutitan. No ho veig gaire clar, la veritat. I en el proper episodi, aviam si hi ha una mica d'esperança que ens convé. Vinga, vagi bé.